No vull més que ningú, jo no vull més que ningú d'Espanya, però vull, com a mínim, el mateix. Jo trobo una injustícia que hi hagi comunitats forals o Navarra que tinguin uns drets fiscals i econòmics que no tenim nosaltres. Però per què? De la mateixa manera que no trobo just que hi hagi un PER, això és molt políticament incorrecte, però per què tenen que tenir el PER tants anys uns senyors d'Andalusia i d'Extremadura i el pagès català no ho pot tenir? No només, el pagès català paga perquè els altres el tinguin. Paga, però la qüestió és que no ho té. I a més el paga. Senyor Ros. Sí. Bueno, és que alguns estem decepcionats de la negociació amb Espanya. Estem decebuts. El meu llibre és una mica la crònica d'un decebut, perquè havia pensat en altres tipus de relacions, però veig que no ens en sortim. Ara, jo només vaig fer algunes puntualitzacions econòmiques. Quan es parla com el contertuli senyor Porta, es parla de que no paguen els territoris sinó les persones, però reben els territoris. I el dèficit fiscal és el desequilibri entre l'aportació i el que rep el territori. I així es plasma el dèficit fiscal. 2. Hores d'ara, aquest desequilibri fiscal amb Espanya, que se'n pot dir espoli, si voleu, són 3.200 euros persona i 10.000 euros persona any. Xifres del 2007. 10.000 euros família any. 3. La contrapartida comercial. La contrapartida comercial, esclar, el superàvit comercial que encara tenim és en contrapartida, perquè és amb entrega de mercaderia i factors productius que fan aquella mercaderia. En aquest sentit dic que no es pot comparar amb el dèficit fiscal sense contrapartida, només volia dir això. Vostè que deia això, també hi ha un espectador que ens deia en un missatge SMS que deia que cansat que és ser català. A l'altre extrem, el senyor Portaperales i la senyora Xalà. Bueno, el senyor Portaperales diu que Catalunya no existeix. Sí, jo dic que és una abstracció. Ens ha rebut amb aquesta afirmació? Sí, clar, és que jo crec que... A partir d'això? Home, també he dit que no existia ni Espanya, ni Finlàndia, ni Kènia. Com a gent que fa declaracions, Catalunya vol. Catalunya vol, no vol, vol el existeixen polític. són els catalans. Espanya tampoc. Tampoc, no. Existeixen els espanyols, els caniats, els finlandesos, els noruecs, clar, és que no deixa de ser... A veure, què és Catalunya? I per què els anomena caniates o espanyols? Home, perquè convencionalment, mira, això és un bolígraf perquè hem arribat a l'acord d'anomenar-li bolígraf. També n'hi ha països que hi ha una cosa convencional que es diuen països i per això els anomenem amb el nom que tenen aquests països. A veure, l'essència del bolígraf no existeix perquè un bolígraf no té essència. Ens estem posant molt filosòfics, en això. Si es posa budista seria que... Sí, el senyor Xalà també volia intervenir. Però els diners que treuen de la butxaca cada mes no sí que existeixen. A veure, si em permet, és veritat que els recursos els reben els territoris, no? Té raó el senyor Rosón-Bonell. Home, però no tothom dels territoris. Vull dir que encara que aquest dèficit fiscal, diguem així, no existia, o no existís, la gent que paga més impostos perquè té més recursos, resulta que si decideix, per exemple, portar el seu fill a la concertada o a la privada, pagarà exactament el mateix que sent dependent d'Espanya. I el mateix passa amb la sanitat pública, la sanitat privada. El senyor López Tena, clar, diu allò que l'educació que és dolent, que està pitjor... No he dit dolenta, no. He dit que tenim menys servei públic d'educació que fora de Catalunya. Sí, però a més és que és dolenta. Això ho diu vostè, jo no ho dic. No, jo, collons, i els informes PISA i tots els informes ho diuen, malgrat que ara el conseller Maragall ho maquilla. I per què? I sap per què és dolenta? Perquè Catalunya no són independents, són una comunitat autònoma del Regne d'Espanya, però sí que tenen competències amb educació i tenim aquesta manera d'entendre la pedagogia que ens porta a una mala educació. Perquè paguem un 40% d'impostos i la Generalitat no té més que un 17% del PIB català. Sí, però escolti, però el model educatiu, la pedagogia que es porta a Catalunya, amb això no té res a veure. I parlant de diners, si em permet un segon... Vol parlar el senyor Xalà. Si em permet una qüestió... Vol parlar el senyor Xalà. 4 vegades més. Si tinguéssim un nivell africà, em sembla que la majoria de ciutadans de Catalunya no viuríem com vivim. És a dir, aquí es fa molta demagògia. 7%. Perdoni, es fa molta demagògia sovint. Semblem, molt sovint en aquest país es fa un discurs com si fóssim una nació oprimida, econòmicament desballestada, que ens estiguéssim morint de gana. Perdoni, es fa un discurs
del que s'ha fet tradicionalment en països explotats realment, que vivien oprimits en la pobresa. Cosa que no és en absolut cert, com saben tots els espectadors que ens estan veient. Això d'entrada. Després hi ha un altre element que es planteja sempre com un equívoc. És a dir, es parla de que a la resta d'Espanya tot és millor. Escolti'm, les realitats en el conjunt de l'estat espanyol són molt diferents. No es pot parlar de Catalunya i la resta d'Espanya. Per què no? Per exemple, perquè són realitats molt diferents. Per exemple, quan parlem de finançament de les comunitats autònomes, és evident que Catalunya, la Generalitat de Catalunya, té un problema de finançament. Com el tenen d'altres comunitats autònomes, com la Comunitat Valenciana o com la Comunitat Balear, per exemple. O Madrid, que és la que té més dèficit fiscal i no protesta tant. I Balears, no? En canvi, hi ha altres comunitats, estem parlant de finançament de les administracions públiques, de l'administració autonòmica, perdó. Hi ha altres comunitats que tenen, evidentment, no en tenen d'aquests problemes, com Extremadura, Andalusia, perquè reben suficient com per fer uns determinats serveis. Però aquí sempre plantegem l'equívoc com que els altres sempre en tenen més. No, n'hi ha d'altres que tenen el mateix que nosaltres. N'hi ha que en tenen més i fins i tot n'hi ha que en tenen menys. Això en primer lloc. Després, en relació amb les infraestructures, perquè sempre ho barregem tot. Una cosa és el finançament de l'administració autonòmica, una altra cosa és la inversió en infraestructures, que s'ha corregit i molt en els darrers anys. També sembla, quan parlem d'infraestructures, que aquí estiguem perduts de la mà de Déu. És a dir, ara mateix s'inaugurarà una terminal a l'aeroport del Prat, que, perdonin, però tothom que viatja amb altres aeroports d'Europa és molt més gran, perquè en aquests moments l'aeroport del Prat té molts més viatgers, milions de viatgers més que molts aeroports europeus. És una terminal que, vaja, que em sembla que ens n'hauríem de sentir orgullosos i que ha construït el govern espanyol amb els nostres diners, evidentment, que paguem, però que s'ha construït i aquí ningú diu que això sigui una gran obra d'inversió pública. És a dir, que tenim, moltes vegades plantegem això com un equívoc i a més ens plantegem que l'única solució sigui la independència com si no hi haguessin mecanismes de correcció que s'estan produint i que s'han produït en els darrers anys i que es poden seguir produint. I que altres països els empren? Per corregir això. Hi ha altres països, com Alemanya, on a vegades hi ha discussions d'aquest sentit i es poden resoldre sense arribar a la independència, al trencament, a la separació. El senyor Duran s'escandalitzava. No estic d'acord en absolut, no una mica, en absolut. És a dir, en primer lloc, responent a diversos, perquè cada un de vosaltres ha dit una cosa. És evident que s'ha dit que si Sarrià, Sant Gervasi i el passeig de la Bonanova, per dir alguna cosa que és on visc jo, fóssim independents, doncs evidentment viuríem molt millor. Però no es tracta d'això, es tracta que el dèficit català, aquest espoli fiscal, aquesta pèrdua de diner, es podia també, dintre de Catalunya, repartir de forma tal que la gent del Raval no tingués els problemes que té avui dia perquè falten recursos a casa nostra. No cal que anem, com s'ha dit molt bé per part de la senyora, que ajudem al PER d'Andalusia. Perquè, a més, això no té cap ni peus, perquè aquí a casa nostra també hi ha pobres. No cal que anem... Perdona, deixa'm parlar, perquè vosaltres parleu molt rato. És a dir, també hi ha pobres. En segon lloc, a veure, a Alemanya ho fan bé, cuidado, jo conec molt bé Alemanya. Baden-Württemberg, Hesse, Renània-Palatinado, Baviera, estan farts de pagar impostos perquè altres visquin bé, sobretot els d'Alemanya de l'Est. Tercera consideració, en quant a que ja ho arreglarem, sí, però és que portem molts anys, potser passaran 100 anys més perquè això s'arregli i això no pot ser. I per últim, el model fiscal que des del meu punt de vista és l'ideal, és el nord-americà. No em passa pel cap que, per exemple, la gent de Texas, un senador de Texas a Washington, vagi a presentar una moció perquè vulguin ajudar a Nebraska. Els diran que a Nebraska que s'espavilin. Cada territori té els seus problemes i els ha de resoldre i intentar ser eficient i maximitzar els recursos. És la seva obligació. És la seva obligació. M'havia demanat el torn de paraula, senyor Xalat, la senyora Jiménez. Sí, jo penso que aquí és important que hi hagi un debat fiscal i econòmic per compensar totes les mancances que pugui tenir Catalunya. Però hi ha altres maneres de fer-ho. Jo crec que precisament la postura de vostè és molt respectable, però jo penso que distorsiona tot perquè li afegeix aquest toc que vostès diuen que jo estic dramatitzant, però que sí que fa que la societat catalana i l'espanyola arribi moments d'una certa crispació i tot això no ens fa cap bé als catalans. Vostè
vostè ja sap que ha hagut